I en un moment de debat i després de 2 anys molt difícils, l'oci nocturn de Sitges es posa a treballar de ple per seguir sent un referent mundial en el seu àmbit. El sector es vol rellençar analitzant la situació present i pensant en el futur d'aquesta activitat econòmica de gran pes per a Sitges i la seva promoció turística. En el nou escenari postpandèmia, l'oci nocturn de Sitges ha començat a treballar. L'activitat es reprèn amb força a les portes d'una temporada turística de recuperació que es preveu molt bona a Sitges i volen que en el futur se'ls continuï situant com a referent mundial musical i mantenint Sitges com una de les primeres ciutats d'Europa al panorama musical i d'oci nocturn. Després de més de 500 dies de tancament, durant els 2 anys de pandèmia, el sector tornava a reobrir l'11 de febrer amb unes pèrdues econòmiques que a nivell català les patronals elevaven per sobre els 6.000 milions d'euros. El Gremi d'Hostaleria de Sitges articula aquestes primeres jornades dedicades al sector de la nit amb una campanya local de dinamització de l'oci nocturn. L'Associació de Bars Musicals del carrer del Pecat de Sitges prepara un esdeveniment de petit format que es farà del 28 d'abril a l'1 de maig, on hi haurà concerts, DJs i desfilades per tornar a viure la nit sitgetana. Ja la crisi del 2008 va tancar negocis i els va substituir per propostes gastronòmiques que van desdibuixar, creuen, l'essència d'aquest carrer del 1 de maig. Per això reclamen més llicències d'aquest tipus de locals i ampliar l'horari dels bars musicals més enllà de les 3 de la matinada. L'objectiu és dinamitzar encara més la zona, que els sitgetans tornin als seus locals, descobreixin els nous bars musicals i els projectes futurs en què es treballa per reflotar una marca d'èxit que Sitges no vol perdre. Tornar a que el carrer sigui un referent de l'oci, no només a Sitges, sinó a la comarca, a Catalunya i a tot arreu, perquè ho ha estat. Llavors, i això passa per fer esdeveniments com aquest que fem, de que la festa no només està dintre del carrer, sinó que fora també puguem fer coses d'oci nocturn i propostes culturals i musicals, que és la base dels nostres negocis, i que els locals puguin anar evolucionant de forma positiva, modernitzant-se i fent propostes molt interessants i de qualitat pel poble, està clar.